Benvinguts a Ràdio Xarxa Ebre, la que us connecta amb les reivindicacions socials de les Terres de l'Ebre. Aquí estem de nou per tractar tot el que ens preocupa amb la gent que se n'ocupa. Bon dia i bona hora, bona gent. Avui fem el darrer programa de la temporada, el debat número 39 de Xarxa Ebre, i volíem mirar de fer una reflexió que servís com una mena de xarxa entre les idees que han anat apareixent al llarg d'aquests mesos. La idea que tenim és la d'anar apropant el zoom al nostre territori, començant pel més general i arribant fins al més nostre. Si obrim el zoom al màxim, trobem un món on el país que ha tingut l'hegemonia des de vora 80 anys fa tot per mantenir-la front a un eix que li la disputa, però no ens enganyem. Hi ha un planeta que ja no pot aguantar la fugida boja cap endavant contínua d'un sistema socioeconòmic de caos controlat per pocs i fragmentat per a la resta, que depreda el medi i a la gran majoria dels humans. Això ens obliga a fer el possible per aturar aquesta carrera desenfrenada. I per anar enllaçant els fils de la xarxa, comptem en 3 comentaristes que ens han anat ajudant durant tota la temporada. Enrique Lange, de Santa Bàrbara, Fanny Castell, d'Ulldecona i Marc Martínez, de Pinell de Brai. Ara, abans de començar ja a sentir els seus comentaris, escoltarem primerament a Joan Bordera, que ens parlava precisament de que n'hem d'anar a construir l'embrió d'una organització social diferent, però per a fer això s'han de donar primer alguns passos. Ara estem en aquesta situació en la que hauríem d'assumir què és l'essencial dels nostres sistemes productius, l'alimentari, l'aigua potable, el sanitari, l'educació, sostindre-los i assumir que hi ha una part dels sistemes productius que tal volta no són tan importants. I per a fer tot això, jo crec que hi ha 2 coses que es tenen que intentar. Una és comptar el decreixement des d'un punt de vista, intentar-ho almenys, positiu. Perquè si jo vos dic ara mateix, decréixer en jornada laboral, a qui li sona malament? Clar, de créixer en contaminació, de créixer en microplàstics en la sang, això és la civilització que hem fet, no? que hem creat. I el sistema socioeconòmic, damunt, està dissenyat per afavorir a 4. La prova és que en els últims 2 anys, és un informe d'Intermón de fa poquet, en els últims 2 anys de pandèmia, les 10 persones més riques del món, que són 10 tios, han doblat el seu patrimoni i el 99% de la societat han perdut poder adquisitiu. Tot este procés que ha contat Antonio, de la situació energètica que tenim, el que va a fer és, agravar moltíssim aquesta situació i estem obligats a parar-li els peus als superrics. Marc? Molt d'acord en este comentari. Si volem canviar el món per a fer-lo habitable, simplement hem de canviar el marc de referència. Ara tenim creixement i acumulació de riquesa i la proposta és decreixement i redistribució de la riquesa. 2 condicions indispensables no hi ha per a una vida digna, sinó per a una vida possible. Si no hi ha decreixement no hi haurà planeta, si no es reparteix la riquesa no hi ha condicions de vida dignes per a ningú. Un comentari semàntic, lo del decreixement. No s'ha de tindre por al decreixement. Lo decreixement s'ha d'entendre com una manera de garantir la vida al planeta, no només humana, sinó de totes les espècies, sense necessitat de malgastar ni d'acumular riquesa. Ara, per fer aquesta tria o triatge que dia Bordera, que s'ha de fer quan hi ha col·lapse de civilitzacions, una situació de crisi, hem de triar què és l'essencial, no? Què és l'important per a nosaltres. I bueno, això, com deia i com acaba d'explicar Marc,
passat per paral·lels peus als superacumuladors superrics, no? Però per això hem de superar obstacles com els que ens ensenyaven Joan Conill i Llorenç Navarro. Escoltem-los. La tasca militar, els governs hi empleen molts diners i empleen menys diners en fer altres coses que serien més productives per a la gent. Els militars són els que salvaguarden aquest tipus de funcionament que tenim, el capitalisme, i són els garants del capitalisme, senzillament. I el capitalisme no fa res de bo entorn al medi ambient, és a dir, el capitalisme ho devora tot. Ens devora totes les energies que tenim primàries, ens devora tot el que podríem tenir per viure bé, etc. Hem creat una societat acomodada. Jo us ho dic panxes contentes. I després mos queixem perquè és que si no la fem anar esta democràcia mos queixarem de que no la tenim. I a la millor alguna de les preguntes que mos fan és perquè hi ha gent que realment no voldria que mos poséssim. Enrique? Bueno, com diu Joan Conill, moltes vegades el militarisme és l'origen del capitalisme, o sigui, moltes guerres les tenim primer les origina el capitalisme i el primer que fan és enviar els militars. I aquí tenim un llibre que es diu Cànons i capitalisme, la revolució militar com a origen de la modernitat. I ho estem vivint ara mateix en la guerra d'Ucrània, que primer es va generar un conflicte polític, després va esdevindre un conflicte bèl·lic, ho estem vivint ara en la guerra, i qui està guanyant sempre és el capitalisme en la pujada de preus. Al final, qui perd sempre és la societat i davant d'aquests mostres la població pràcticament ja no pot reivindicar res. No pot sortir al carrer, l'únic que pot fer és marxar i caure als tentacles del capitalisme i les grans masses que ens estan movent ara mateix. Estem veient que estan pujant molt els preus, que la gent té dificultats per arribar a final de mes i que sempre surten guanyant, sempre són els mateixos. I a la segona part del programa intentarem arribar a veure què podem fer, però d'això que has dit, el llibre Cànons i capitalisme, saps, podries donar la referència de l'autor? És Robert Klutz i és de 1997, és bastant actual aquest llibre. Vale. I sobre el que deia Llorenç, que estem una mica acomodats, bueno, tu veus així? Acomodats estem perquè la mateixa societat no et convida a sortir. Podríem sortir a reivindicar tots els dies, tots, però jo també crec que els mitjans de comunicació també influeixen perquè la gent no surti al carrer a reivindicar. És dir, els grans mitjans de comunicació donen informació, també transmeten idees i pensaments, la gent, la societat ho absorbeix i el que em fa moltes vegades és optar per quedar-se a casa. Bueno, pues per a poder canviar les coses i per a sortir, per a reivindicar, necessitem els joves, necessitem la força dels joves. I, bueno, en nom d'ells vam escoltar aquest programa, una denúncia molt potent que va fer Ana Iris Simón, més específicament diríem que a nom de les dones joves procedents dels territoris rurals. Mi mensaje será muy claro. Me da envidia la vida que tenían mis padres a mi edad. Tenían la certeza de que podrían mantener sus trabajos, a sus hijos y pagar la hipoteca, y la esperanza de que todo iría mejor. Mis padres creían en ese progreso porque para ellos había sido un hecho. Para ellos, tener hijos no supuso el salto al vacío que yo siento ahora. Con 28 años he vivido 3 EREs y mi contrato temporal finaliza 2 días después de la fecha programada para mi primer parto. No tengo coche y no tengo hipoteca, y si no los tengo es porque no puedo. En España hay más madres de 40 que de 25, y es normal. Tenemos un 40% de paro juvenil y los salarios de los jóvenes son un 50% más bajos que en los 80. El desmantelamiento industrial que España pagó como peaje a Europa o el vaciamiento de lo que ahora se ha convenido en llamar el rural. Convertir nuestro país en el marinador de la Unión Europea benefició a unos pocos y hundió a muchos. Y de eso también va la desigualdad territorial, de quién pudo subirse al carro del sector servicios y el turismo y quién no.
porque emigrar fue un trauma para mi abuelo en los 70 y para mis amigos en las crisis de 2008, y porque mientras le pedimos a los inmigrantes que paguen nuestras pensiones, no les estamos permitiendo pagar las de sus padres ni las de sus abuelos en sus países de origen, y eso, no sé a ustedes, pero a mí me suena robarle la mano de obra a los que hace siglos les robamos el oro. Por eso creo que cualquier plan demográfico ha de pasar, en primer lugar, por fomentar el acceso al trabajo y a la vivienda. Que los jóvenes de pueblo no nos veamos obligados a hacinarnos en grandes ciudades y se vacíen hasta las capitales de provincia pasa por revertir lo que nos trajo aquí, por reindustrializar el país, por una regulación inmobiliaria sin medias tintas, pero no habrá Agenda 2030 ni Plan 2050 si en 2021 no hay techo para placas solares porque no tenemos casas, ni niños que se conecten al wifi porque no tenemos hijos. Fanny? Pues està clar que el diagnòstic és encertat. La situació en què estan els joves és una situació una mica depriment, on no veuen un objectiu clar, no veuen un horitzó que els motive i que els faci superar, tirar endavant i emprendre la vida en l'alegria que se suposa que tens que tindre a la joventut, no? per encarar tots els reptes que tens al davant. No obstant això, penso també que si la situació actual és la que és, i estic molt d'acord que és aquesta, potser l'anàlisi el podríem aprofundir més i potser buscar alguns motius pels que ens porten aquí. Penso que idealitzar el passat, vull dir, és una cosa que la pot fer una mica fàcilment, però que en realitat tampoc no han estat fàcils els temps passats, vull dir, nosaltres som els pares de la generació aquesta que està lluitant, però estaven els nostres pares també i fàcil no ho van tindre, i en aquell moment ells també, molts d'ells també, van ser immigrants que van arribar a altres llocs i se van trobar en la situació en què nosaltres tenim també ara immigrants a casa nostra. Per tant, saben també de què es parla i la situació llavors era difícil també, les expectatives no eren fàcils i les condicions de vida tampoc no ho eren. Els joves nostres tenen que reivindicar, però ho tenen que fer. Jo a la millor, no sé, vull dir, tampoc no voldria, penso que ho tenim que solucionar, però jo no veig tampoc una joventut lluitadora, una joventut reivindicadora. Els que estem aquí, més o menys, tenim una certa edat, ens falten joves també en aquesta taula, és una altra de les coses que estem parlant, però nosaltres sabem el que eren les reivindicacions universitàries, el que eren els moviments de la gent jove, on els tenim ara. A la millor se veuen impotents, a la millor veuen que no són capaços de revertir, pues aquí és on els tenim que dir que no caiguen en aquesta trampa, que la seva força és molta i que tenen que lluitar i tenen que intentar canviar el model que ens estan imposant per veure el món en els seus ulls, que al final serà el món que tindran ells per continuar vivint. De fet, aquesta trampa està molt ben lligada i ens l'explica molt bé Simona Levi. Que ha estado vigente hasta ahora es la trinidad de los medios, el gobierno y los partidos. Entre ellos hay un pacto tácito por el que no se tiene que saber que existe algo que realmente traza la historia fuera de este triángulo. En realidad, esta trinidad tiene mucho más interés a que todo se mantenga igual. En cooperación deconstruimos un relato que nos quiere pasivos. No es solo por dignidad y por memoria histórica, es también para dar ala al nuevo modelo que entre todos estamos creando para cambiar las cosas. Cuanto más se sepas, más seremos, y cuanto más seamos, más éxitos tendremos. Es urgente porque, como siempre, cuando el sistema se sienta acorralado, genera leyes liberticidas para proteger el status quo. Desde Wikileaks a Snowden, de Falciani a la Gürtel, del caso Pujol a la Púnica, hasta los correos de Blesa, el caso Bankia, los papeles de Bárcena, las filtraciones ciudadanas que se han abierto camino en los medios han quebrado trama de estados vigente desde más de 30 años. Este és el món que s'han trobat els joves, Fanny, però n'hi ha escletxes, com les que esmenta Simona, no? Sí, clar que les hi ha. Clar que les hi ha i realment jo també reivindico la força de la gent jove, perquè realment el món està a les seues mans
I està clar que tenim una joventut molt preparada, tenim una joventut que està intercomunicada i que pràcticament a hores d'avui coneix tot el planeta, coneix els problemes de pràcticament tot el món, però té que lluitar i té que intentar canviar les coses des de la seva força i des de la seva visió. I la seva visió té que ser una visió nova. No podem intentar canviar les coses des dels paràmetres que ens venen marcat. Ho explica molt bé la Simona. Ens fiquen dins d'una gàbia en unes parets ja marcades i ens fan debatre sobre aquelles bases, i les bases no tenen per què ser aquestes. Les bases les poden ficar ells, les poden reivindicar, les poden canviar, i és aquí on té que estar la força del canvi. I a més ens ho tenim que creure. El poder se basa en que sap que tot i que som més la base, ens és molt difícil organitzar-nos i traure la força per revertir la situació en què ens trobem. I aquí ne som un clar exemple. Tenim una eina a les nostres mans. Tenim un mitjà de comunicació on podem donar-li el caire que nosaltres pensem cap a on tenen que anar les coses i donar la informació que pensem que és la important que arribi a la gent. I en canvi les dificultats per arribar i perquè això arribi, la gent se tanca dins de si mateix i pensa, si jo estic arreglat, el món està arreglat. I aquí és on fallem, perquè d'això és de lo que se n'aprofiten lo grapadet de dalt. I la perversió del triangle que tan bé ens explica és una perversió que està traçada en unes mans i en un disseny perfecte i que nosaltres a la millor no som tan perfectes, però tenim que saber que en som més i que la força la tenim, però que tenim que saber-la utilitzar. Pues parlant de mitjans de comunicació, un dels elements del triangle i d'aquesta gàbia que esmentaves, Fanny, Josep Caballol, que va estar fa poc per aquí, per Ulldecona, ens va dir el següent. La situació i la crisi, esta serà molt més dura que les altres. Per molt que ens vulguin vendre el contrari. Està muntant el preu del combustible, de l'alimentació, de tot el que ens transporten. O sigui, estem en un moment que la llum està a uns preus prohibitius. O sigui, tot el que ens envolta donarà una sensació d'ofegament. I nosaltres el que apostem és perquè poguéssim lluitar per això. I com podem lluitar? Sabent. Informació és un poder. Utilitzem-lo. Bé, en realitat, això que hem escoltat no era de Josep Caballó, era concretament de Llorenç Navarro, que també parlava de mitjans d'informació i de la part important. Després sentirem a Caballol. Però sobre el que ha dit Llorenç, què en penses, Enrique? Mireu, s'està donant a terme una pujada de preus bestial. En el que portem d'any l'oli d'oliva s'ha pujat un 36%, la pasta un 26%, la farina i ous un 25%, i així podríem continuar perquè moltes de les coses que han pujat superen els 2 dígits. A part, clar, està el preu dels carburants, sobrepassant els 2 euros, arribant als 3, i malgrat això els convenis laborals i demés, els sous, només han pujat un 2,59%. Clar, estem vivint una crisi bestial i malgrat això la gent, en vez de sortir al carrer i reivindicar aquestes coses que ens afecten a la butxaca i que ens estan escurant, molta gent el que està pendent és dels fitxatges del Barcelona i del Madrid, perquè el que estem veient és que els mitjans de comunicació ens estan oferint, sí, que hi ha pujades de preu, però brem meu. T'expliquen moltíssimes notícies i realment amaguen el que ens està passant a la societat actual, que són pujades de preus immenses, a més no estan justificades de cap manera, i el que estem veient és que la gent és incapaç de sortir al carrer a reivindicar els drets. Fa anys, quan el preu de la benzina pujava 5 pessetes, la gent sortia al carrer. Hi havia una crisi. Ara s'està multiplicant constantment i la gent el que estem fent és quedar-nos a casa, agarrem moltes vegades el telèfon, expressem la nostra mala llet al Twitter, xarxes socials i demés, però jo crec que als estats, a la societat, als polítics, ja els va bé aquesta manera de pensar
de la població. Pues precisament per evitar aquest formateig mental que ens fan els mitjans de comunicació massiu, ara sí, escoltem a Caballol. Però si partíem de la base de que el mitjà de comunicació que està en mans privades només explica aquelles coses que realment li interessa i vol explicar, la reproducció que es fa d'aquests ítems generals en les televisions generalistes estatals és exactament el mateix. Es repeteix allò que volen que es repeteixi. Fragmentes i ho trenques i parles d'una cosa en concreta i no la relaciones amb una altra. I això ho vens reiteradament a través de les televisions, el que estàs aconseguint és una veritat que, en el millor dels casos, és una veritat parcial, a la majoria dels casos s'acaba convertint en una falsedat o en una cosa que indueix a l'error. Les xarxes socials acaben reproduint el que s'ha dit a la televisió, que llavors les televisions tornen a recollir el fals diàleg generat a les xarxes socials, i a més, com deia, tot fragmentat, amb aquesta pèrdua de visió global, amb la qual cosa el missatge que arribem és absolutament lluny del que necessitem que arribi. Doncs tenim el que tenim i només ho revertirem creant la nostra pròpia sistemes de comunicació. Només ho revertirem, va en la línia de lo que deia Fanny, en sistemes propis de comunicació, però que costa bastant, no, Enrique? Bueno, una gran part dels mitjans de comunicació estan en mans privades o controlats per polítics i expliquen el que ells volen explicar i això genera un gran poder social, cultural, polític i econòmic de la societat. En aquest cas recordem la dita de Joseph Goebbels: una mentira repetida 1000 vegades al final es converteix en una veritat, en una realitat. Tots coneixem frases com Goebbels era el ministre de la propaganda de Hitler. Sí, molt bé. Però als moments recordem frases cèlebres ja, que sempre mos se quedaran dins el cap nostre. Perquè en això tenia raó i bé que ho va utilitzar. Mireu, tots recordeu a Aznar, bueno, Aznar i els seus amics, quan diuen armes de destrucció massiva, bueno, hi havia armes de destrucció... Bueno, això se va quedar, no? Se va invadir un país, Iraq, que al final d'armes de destrucció massiva no en van trobar. Quan va haver la crisi del 2001, mos van dir que havíem viscut per dalt de les nostres possibilitats. O sigui, ells van fer econòmicament tot el que van voler, però al final mos van acusar a nosaltres d'invertir els nostres estalvis en el que ells diuen, immobles i demés. I ara també ho estem vivint en la guerra d'Ucrània, que ens estan dient que hi ha un desabastiment alimentari i això el que provoca és una pujada de preus. Bueno, resumint, els mitjans de comunicació ens estan venent unes coses que realment no són, però hem de triar també els mitjans de comunicació. Tots sabem els programes de televisió quins són, molta gent ja està optant per fins inclús no tindre televisió a la tele, perquè la caixa tonta ens està fent més tontos a tots i el que està fent és buscar mitjans de comunicació independents, que hi podríem ficar aquí al xarxa Ebre, perquè volem sortir de la norma i el que hem de fer és tractar així, sortir dels esquemes que ens estan absorbint la nostra mentalitat i la nostra forma de ser i apostar per uns mitjans de comunicació independents i que ens intentin dir sempre la veritat tal com és. I en això incluïm les emissores municipals que ens retransmeten. Perquè si ens retransmeten vull dir que que fan difusió. Fan difusió. Bé, en tot això, si us heu adonat, estem parlant dels problemes en general, perquè els problemes venen la majoria d'àmbits més amplis que el nostre territori. La segona part volem anar-nos enfocant a respostes i a respostes locals, a respostes adequades al nostre territori, a les Terres de l'Ebre. Però abans escoltarem a Feliu Ventura i les nostres preguntes i després tornem per la segona part. Les nostres
nostres preguntes són incendis que les vostres respostes no saben apagar. I encara feu cara de sorpresa quan un cor inflamable desborda el seu batec. No coneixeu el foc que crema com un cor al cos. Les nostres preguntes són la ràbia que les vostres respostes no saben esquivar. Veureu com un dia serà cendra tot el que sobre cendra volguereu construir. No coneixeu el foc que crema com ho farà el port. Les nostres preguntes són la gana que les vostres respostes no saben satisfer. Encara ens n'oferiu les molles i com deia l'Ovidi volem el pa sencer. No coneixeu la fam acumulada que tenim. Les nostres preguntes són revoltes que les vostres respostes no saben ofegar. Sabem que heu escrit sobre les brases capítols d'ignomínia que no oblidarem mai. No coneixeu l'abast de la memòria que tenim. No coneixeu l'abast de la memòria que tenim. Les nostres preguntes són la força que les vostres respostes no saben aturar. Veureu els senyals trencant fronteres, els murs i les barreres que vareu construir. No coneixeu el sud que crema per guiar el nord. No coneixeu el sud que crema per guiar el nord. No coneixeu el foc que crema com un cor al cos. Esteu escoltant Xarxa Ebre, la que parla del que ens preocupa amb la gent que se n'ocupa. Comencem aquesta segona part d'aquest programa que intenta treure l'aigua clara dels que hem anat escoltant en la temporada mitjançant una selecció de les aportacions de persones convidades. Ara escoltarem Aida Gascón, que ens va demanar una reducció del consum. Ella referia sobretot a la carn per protegir els animals, per les granges aquestes massives que n'hi ha, però evidentment el sentit del que diu és més general. Ho portem aquí perquè pensem que ho podem aplicar a tot el consum material en general. Llavors estem tenint un consum que els nostres avantpassats, els nostres avis o besavis no tenien el consum que estem tenint ara. És molt exagerat, no? I ens aniria molt més bé per la nostra salut, pel medi ambient i pels animals, que al reduir el consum d'aquests productes doncs no obligaríem a les indústries a tenir tants i tants animals en espais tan reduïts, plens d'hormones, d'antibiòtics, etc. Fanny? Bueno, està clar, no? És una mica el tema que estem donant voltes aquí a la taula, el capitalisme i les idees que ens van bombardejant i que al final ens fan creure, no? En aquest aspecte ens van fer creure això, no? Que érem una societat rica i que l'abundància i l'opulència i tal, i aquí hem caigut. Hem passat del consum responsable que es ven... estem parlant també des d'un àmbit rural, pues la gent tenia el seu hortet i les coses tenien el valor real que tenien. En canvi ara hem passat a grans superfícies, a grans masses, on tens que entrar allí i tens que sortir en un carro ple de coses que no saps ben bé a què. El consum parlant de necessitats ha passat a ser un consum de malbaratament, i la quantitat d'aliments i
i de recursos que es tiren i que se desutilitzen és gran. Això ens porta a una sèrie de produccions en massa i que realment estan malmetent tot el sistema, no és per a res sostenible en lo medi, en lo planeta, i és lo que tenim que revertir des de la responsabilitat personal, que consum no vol dir malbaratar, que els recursos són finits i que són valuosos, que tenen un valor i que és on tenim que saber. Tant en car, que és evident que sembla que sigui el plat que no pot faltar a una taula, mentida també, vull dir, hi ha molts d'aliments que poden suplir, però a partir d'aquí podríem parlar de moltes més coses i realment les produccions estes en massa que s'estan fent de pràcticament totes les coses, pues, és una mica contradictori, no?, que s'estigui fent això quan tenim una part de població també que està passant gana i tenim una part de població que està llençant aliments. Realment som una societat que tindríem que començar a estudiar-nos seriosament. A fer un pensament que sí, no? Fer un pensament. Tal vegada la reducció del consum que planteja Aida, o en el sentit del que estaves dient, Fanny, en definitiva és reduir-lo per a apostar per la vida. O sigui, hem d'entendre que si continuem a aquest ritme, al final ho destrossarem tot. No hi haurà res. És a dir, la proposta de reduir el consum és per defensar la vida, no? La continuïtat de la vida. I si alguna cosa caracteritza la vida és la combinació d'una certa estabilitat en l'estructura bàsica de l'ésser viu, però també una flexibilitat per poder-se adaptar al medi i per poder-ho transformar, per poder-ho canviar. Però sembla que a les societats humanes hem perdut de vista aquesta combinació, o pensem que en la pràctica aquesta combinació només és patrimoni d'uns pocs privilegiats. Escoltem el que va dir Marina Garcés sobre això. El gran repte per mi seria avui pensar com crear condicions estables per vides lliures, obertes i flexibles. És a dir, el que ha de ser estable són les condicions de vida, no les nostres vides. Com crear condicions estables? Això és el que ha de guiar jo crec, les lluites socials dels nostres temps, és a dir, renda bàsica, lloguer social o lloguers protegits, educació bàsica i salut, fonamental. Per exemple, són 4 qüestions que en allò més bàsic han de ser condicions estables. Però tot això ha de ser condició per, precisament, recuperar la llibertat de relacionar-nos amb la incertesa, amb el canvi, amb la transformació i amb tot allò que no volem que sigui ni estable, ni segur, ni tancat. Important esta reflexió de Marina Garcés en aquests temps d'incertesa, no, Marc? Efectivament, si volem tindre el dret a triar, vol dir que hem de tindre dret a unes condicions de vida digna, per a les quals hi ha d'haver els 4 pilars que esmenta la Marina, i per a sostindre aquests 4 pilars anem al que comentàvem abans. Cal gravar les rendes del capital d'on han de sortir els diners que sustentaran aquests 4 pilars que deia la Marina. Però la pregunta és, com ho hem de fer això? Hem de canviar de cop el marc general? Sembla molt difícil. Almenys a mi no se m'acut com podem canviar de cop el marc general. Però potser si ho comencem des de les lluites locals més petites i després les posem en xarxa, sí que podrem canviar aquest marc general, anant del particular al general. Un exemple, venim d'una primavera a Catalunya on hem qüestionat l'estatu quo català, hem qüestionat la Generalitat, el Departament d'Educació, per defensar una educació pública de qualitat. Estem esmenant el sistema seu per dir el que demana la Marina, que volem l'educació pública de qualitat com un pilar fonamental. No l'hem guanyat, aquesta lluita, però l'hem començat i la continuarem. Aquí tenim un exemple de com se pot anar del particular cap al general. Pretenem canviar aquest marc general capitalista, pretenem assegurar una educació per a tothom i ho hem començat a Catalunya, com a altres llocs del món se fa, per a poder arribar a canviar aquest marc general.
I si parlem de dignitat de la vida, d'estabilitat, i ens referim a territoris rurals com el nostre, pues tenim, sobretot la part més interior, tenim el problema del despoblament, de la gent que se'n va. I potser ara tindríem una certa oportunitat d'acollir a gent que ve de fora. I això és el que ens deia Begoña García. Estem rebent moltes trucades, gent que vol venir, però és important que hi hagi una persona de referència perquè aquesta acollida i si finalment es volen quedar segons en quins territoris, com a mínim sigui el més satisfactòria possible, perquè si no saps on anar i te deriven cap aquí, cap allà, cap aquí, cap allà, la sensació penso que no serà tan bona com si ja hi ha un punt de referència. El tema de l'acollida no és que vingui una persona en territori rural, és a dir, pot venir, però també ens hem de reflexionar sobre el territori rural, també estem preparats per acollir. Tu que vius a Pinell de Brai, tindràs això molt present, no, Marc? Tenim grans fortaleses que ens fa acollidors, però realment molt camí per a córrer. És a dir, ho podríem ser més. Perquè els territoris rurals i particularment Terres de l'Ebre estem com estem? Perquè mos han espoliat, el sistema mos ha espoliat per a poder engruixir tot això que hem dit, creixement, acumulació de rendes del capital a benefici d'uns quants, és per això que mos han espoliat el territori per posar molins, mos volen espoliar el riu, és a dir, etc etc. Els nostres territoris estan destrossats perquè han sigut espoliats per l'estatu quo a benefici d'uns pocs. Què hem de fer en altres? I aquí tornem a tindre un altre exemple. Organitzar-nos, fer aquestes xarxes d'acollida, de resistència i d'acollida per a que la gent se pugui quedar i per a que pugui vindre gent a viure al nostre territori i d'esta forma tornarem a qüestionar el marc general. Penso que tenim molt camí per a córrer per a ser acollidors. I a més de la gent que pot venir de fora, està la gent que és d'aquí però que se n'ha anat i ara es pensa la possibilitat de tornar. Escoltem el que deia Nacho Sorolla sobre això. Que a la major part dels pobles que tenim al nostre voltant tenim casos de gent que feia temps que s'ho estaven pensant d'anar a viure al poble, de tornar al poble, gent que potser alguns són fins i tot fills o nets de la població, és a dir, fills d'aquelles emigracions dels anys 60 o 70, o nets d'aquelles emigracions. I aquesta gent s'ho anava pensant i anava tenia lloc com a davant i solament que han vist molts casos de gent que ha decidit que la seva vida a la ciutat ha arribat a un punt límit que en el teletreball pot permetre's viure bastant distant del seu lloc de treball i, per tant, decidir que se mou i se'n va al poble perquè té unes condicions millors, perquè té allà la gent que s'estima. Com ho veus, Enrique? Bueno, com deia Marc, hem tingut un espoli i, a més de l'espoli que hem tingut, que ens han llevat el poc que teníem, tampoc inversions al territori en mobilitat no han arribat. Ara el que estem veient és que la gent que va marxar d'aquí als anys 60-70 cap a la gran ciutat perquè aquí no teníem oportunitats laborals, ara aquesta gent s'ha fet major i està jubilant-se ja i estan venint ja de nou cap a els llocs d'origen. Bueno, això ens està portant molta gent que no creen llocs de treball en si, tampoc creen riquesa, de fet, perquè són persones que els seus coneixements laborals ja els has agotat a la ciutat, és a dir, aquí venen a passar els últims dies de la vida, tindrem un territori de benestar, però també estem veient que molta gent amb el teletreball i pot adaptar-se al teletreball està deixant la ciutat i venint també als pobles del nostre territori. Però clar, per això ens fa falta inversions en tecnologia, xarxes socials, bones connexions 4G i tot el que ens vingui per davant i també les infraestructures viàries, perquè moltes vegades la gent que està aquí fent el teletreball alguna vegada, almenys un cop per setmana, té que marxar a la ciutat. Si no tenim uns bons accessos, una comarca connectada tant en carretera com en tren, claro, aquestes oportunitats de teletreball també van a la baixa. Bueno,
jo crec que a gran ciutat no li interessa que també la gent se'n vagi, perquè com més amunt mos tinguen, també mos costa menys de mantindre. Ells pensen que un autobús, perquè sigui rentable, sempre que anar té que estar ple de gent, i això als pobles de la perifèria no mos passa. Aquí a les Terres de l'Ebre hi ha línies que estan molt poc ocupades. Ells se pensen que els trens també tenen que anar amb molta capacitat, i bueno, el que estem veient és que a les grans ciutats, Barcelona concretament, hi ha molts de problemes de mobilitat. Ho estem veient tots els caps de setmana quan la gent vol entrar a la ciutat, ho estem veient també quan la gent als ponts vol sortir, allí no es vol quedar ningú, tots venen als nostres territoris, i bueno, els problemes de mobilitat són molt grans i s'ha de donar solució. Com s'ha de donar solució? Aportant més línies de tren a les nostres terres, trens que tots coneixem com el Borreguero, que en el seu temps mos salvaven la papeleta, però ara mos fan falta també que mos torni a parar l'Euromed aquí a l'Aldea, o fins inclús les poblacions com ara aquí de Cona puguen tindre també un servei de trens dignes, i el mitjà de transport públic que al final fem servir tots, que és el bus, doncs també pugui arribar a la Ribera d'Ebre, a la Terra Alta, per aconseguir que aquesta gent que ens està venint de les grans ciutats aquí pugui viure dignament. Tot això que dius és important, fins i tot podríem dir que imprescindible, per a que no pegui població al territori, però també, a banda de ser més o de no ser menys, hauríem de mirar també com ens organitzem, perquè això és també un altre element molt important, no? I sobre això mirem el que ens va dir Marc Poy fa poc sobre la qüestió de la possibilitat d'organitzar cooperatives, comunitats energètiques, escoltem-lo. Això ha d'anar des de la solució local, i està la solució local una mica les comunitats energètiques i el format cooperatiu justament busca això, de dir com ens organitzem localment, com ajuntaments tan valents com el del Pinell de Brai que diu no, jo facilito, ajudo a crear una cooperativa, però aquesta cooperativa estarà en mans dels ciutadans, perquè un soci un vot. Per tant, l'Ajuntament podrà ser un soci més, però en aquesta idea de transformar el model des d'una altra perspectiva. Com ho veus, Fanny? Bueno, ho veig vital. Veig que tots els reptes que ens venen de cara, no sé, la gent que ens coneixem ja sabem quin és el nostre foc, que ja en tenim centrada molt la nostra atenció últimament, i ho veig vital, tal com deia Marc, no? Del particular al general. O es fa així o no es farà. I està clar que aquí és on, per petits que siguéssim, sabem que tenim tot un sistema, tot un muntatge en contra. I si el tenim en contra i ens van a la contra vol dir que anem bé, no? Que és on tenim que continuar. I en aquest sentit les comunitats energètiques és un altre pilar, és una altra formigueta que està fent feina, i és molt important perquè des de la comunitat energètica les possibilitats són tan amples per reestructurar i per traure potencial del territori que ens afavoreix. I realment el que fa és això, és fer una comunitat, i és realment el que ens fa falta en territoris d'estos despoblats, desprotegits i una mica descreguts d'ells mateixos, no? És ficar-nos en valor i saber que tenim un potencial que no molt creiem, però que realment jo crec que en un futur no molt llunyà serà la base de com s'aniran desenvolupant els fets, els diferents canvis que ens venen a damunt, i que les oportunitats que tenim en territoris com el nostre i en pobles petits com els nostres són magnífiques, són increïbles, i està a les nostres mans saber-ho aprofitar. Per a mi és una gran idea, és una gran oportunitat lo de les comunitats energètiques a molts nivells. Ja estem parlant d'energia, però tots els temes que hem estat tractant avui aquí a la taula, tots poden passar per una idea base de lo que és això, cooperativisme, xarxa i comunitat. Jo crec que aquí tindrem el futur.
De fet, el que va quedant clar és que el que vam traient una miqueta d'aigua clara és que hem d'anar a solucions de petita escala, no? Solucions de petita escala encerçades, no aïllades, però que partixen d'una autoorganització de base, no? I d'un qüestionament de l'estatus quo que ens venen marcant, qüestionar-ho. Com per això hem vist abans que hem d'alliberar de la cotilla esta que ens posen en els mitjans de comunicació, un tipus de pensament que en el que ens volen distreure, que ens volen allunyar dels problemes que realment ens interessen, i després, una vegada alliberats d'això, començar a autoorganitzar-nos. Sobre autoorganització escoltem el que ens va dir Antonio Turiel i Jordi Soler recentment, que van estar al cicle Fem Debats que va organitzar Fem Poble a Ulldecona. A una energia que s'aprofita localment al territori, genera riquesa al territori, es fa amb materials del territori, no necessiten materials escassos que venen de lluny, un impacte ambiental molt més petit, però distribuïda. És petita indústria per abastir les necessitats locals. Els elements han de tornar sempre a la terra perquè és la manera de que això sigui un ecosistema viu que es pugui mantenir. Però precisament ara tenim una gran quantitat de coneixement que podem fer servir per fer això i les plantes ens subministren gran quantitat de reactius, materials, substàncies, com sempre ho han fet al llarg de la història, des del tèxtil fins a remeis medicinals de tot tipus. Si no, hem de pensar en remeis d'antany, no? Sinó que s'ho poden fer amb tècniques molt més modernes. La gent autoorganitzant-se acabaria fent coses d'aquest estil, perquè és el que van acabar fent en el seu moment. I ara tenen un gran coneixement i una gran capacitat per poder fer coses que abans els nostres avis no podrien ni somniar de fer. Aquesta autoorganització que ha d'emergir ha de ser conscient de que fins ara el paradigma mental era tu deixa'm fer a mi que jo et solucionaré la vida. Sigui estat, sigui empreses, etc. I te posaré la vida més fàcil. Llavors això el que fa per un costat és te dona molta tranquil·litat, però per altre costat el que fa és alienar l'individu com a un actor clau dintre de tot un entramat social, socioecològic. Marc? En definitiva, l'autoorganització és fer néixer una economia al servei de les persones i, insistixo, i del planeta i de les espècies que no som els humans. Com autoorganitzant-nos? De fet, el nostre territori, Terres de l'Ebre, podia ser un banc de proves ideal, perquè són comunitats petites. Podríem fer aquí el banc de proves per a després exportar-ho a les grans ciutats, que segur que també hi ha iniciatives d'autoorganització. En aquest punt de l'autoorganització destacaria dues coses. Sempre hi ha escletxes per on saltar-se les normes que estableix l'estatu quo i per tant les hem de buscar per aprofitar-les i autoorganitzar-nos. I diria que en aquesta autoorganització de les comunitats petites hi ha un factor molt important, que és el control de les administracions locals, dels ajuntaments. Els ajuntaments han d'estar al servei de les persones, no al servei de les grans corporacions que venen als pobles a continuar especulant. Cada vegada que ve un projecte d'especulació a Terres de l'Ebre, un ajuntament que es deu a la gent l'ha de despatxar, aquest projecte, perquè si se torna a posar un projecte d'especulació no naixerà una economia al servei de les persones. I acabo en... Ja hi ha exemples d'autoorganització, això de la comunitat energètica del Pinell, o, per exemple, el control de l'aigua que sigui municipal, pública, que no se subarrendo ni se dona a explotació de ningú. Les llars d'infants municipals, educació, els sistemes de calefacció a partir del que surt dels boscos. És a dir, ja tenim un munt d'exemples que simplement el que hem de fer és continuar-los treballant i posar-los en xarxa. Pues, en això hem arribat al moll de l'os, però encara tenim un parell de minutets per a comentar-ho. Fanny, voldries afegir alguna cosa al que ha dit Marc i Enrique? Bueno, bàsicament jo crec que, tal com hem dit, no? Tot rau aquí i per això ens calen veus valentes, gent disposada a gastar part del seu temps per ficar-ho en mans de la comunitat per a que pugui expressar-se i pugui dir les seues coses, i gent valenta que sigui capaç de revertir una mica l'estatus quo i d'emprendre noves línies encara per explorar, però que sabem que no comptaran en l'ajuda de les grans esferes perquè són el que no els interessa, però cap on tenim que anar. Enrique? Bueno, pues aquí a l'Ebre tenim un territori ric en recursos
i el que tenim que fer és treballar en la gent i aprofitar esta gent per a crear xarxa, crear reivindicació suficient per tirar projectes, com ha dit Marc, energètics i de més. I bueno, jo confio que el territori se'n sortirà, se'n sortirà perquè hi ha gent, com diem abans, que torna aquí. Estem tornant a tindre certa població, això és important també perquè el territori sigui ric, i el que ens falta és una mica de reinvertir, també fer xarxa perquè la gent surti al carrer i reivindique totes aquestes coses que ens han portat durant tots aquests anys cap a les grans ciutats i que ara també està passant. Sentia uns ecologistes l'altre dia que diuen que un dels problemes ambientals de les Terres de l'Ebre són l'extracció de canteres, tant aquí al Montsià, sabeu, aquí a Uidocona, al Canà, també la Serra de Godall i de més, a part els recursos naturals de l'aigua, que per això tenim la plataforma que fa tants anys que lluita, i bueno, ser optimistes i seguir treballant pel territori com han fet fins ara. Autoorganització, resum, xarxa i continuar lluitant contra aquest sistema depredador que no ens vol deixar més opcions que les que a ell li interessa, no? I bàsicament és el que se m'acut com a resum de lo que hem vingut parlant, una resposta local, una resposta d'entorn, una resposta comunitària, en definitiva, i que no es deixem arraconar, perquè si es deixem arraconar estem morts a la pràctica. En això, amics, acabem el programa i la temporada. Esperem haver-vos donat elements per a una reflexió que trobem que cada vegada és més necessària i urgent. Potser aquest programa és un dels que val la pena repassar. El tindreu penjat a l'iVox, a sasaebre.net, a Spotify, al Google Podcast, identificat com Debat 39, treure l'aigua clara. Ara us deixem en rellotge de fang, d'oques gràcies, i tornem per a fer un comiat com correspon al programa i a la temporada. Bé, estimats i estimades, hem arribat al final d'un programa que ha comptat en 20 veus diferents, sumant totes les que heu escoltat, que ha pretès ser una mena de resum de la temporada en la col·laboració de Marc Martínez, Fanny Castell, Enrique Lange, Juan Carlos Fibla i jo mateix, Vicent Pruñonosa. No oblideu que no us deixem sols.
perquè a banda de que algunes emissores reprendran durant l'estiu alguns dels programes de Xarxa Ebre, també els podeu escoltar, si no els heu sentit o els voleu repassar, als 80 programes que tenim penjats a l'iVox, Spotify, Google Podcast, com abans us deia, 39 a debats de Xarxa Ebre, però hi ha la resta, un grapadet més, a diumenges de Xarxa Ebre. O sigui, teniu debats i teniu els diumenges de Xarxa Ebre, que són programes també interessants. Us desitgem un bon estiu, poseu-vos a recer de la calor, gaudiu de tot el que pugueu i sobretot, cuideu-vos molt i cuideu els que us entornen físicament, mental i socialment. Aquesta és una bona època per enfortir i crear nous vincles entre les persones, perquè el que dèiem, si ens repleguem al més íntim, al familiar i laboral exclusivament, ens deixarem empetitir i acabaran per arraconar-nos del tot. Salut! T'esperem a la propera emissió de Xarxa Ebre. Ens trobaràs al WordPress, al Gmail, Facebook, Twitter i a l'iVox. Sempre amb aquesta etiqueta, Xarxa Ebre. No oblides subscriure't, sabràs les dates i els convidats dels propers programes. Fins aviat, seguim fent xarxa.